Els ajuntaments, primer, el que hem de fer és el dia a dia. Aquest l'hem de garantir. No podem parar. Som la proximitat entre el ciutadà. Per tant, nosaltres hem d'anar tirant endavant. Nosaltres, el ple ja ho ha decidit, nosaltres estem al costat del president i al costat del govern de la Generalitat i farem el que ens diguin. De totes maneres, tot sembla indicar que hi haurà eleccions el 21 de desembre, que tothom s'hi presentarà, i ens sembla que la directriu és que tothom pugui votar. Per tant, si aquesta és la directriu, nosaltres, evidentment, deixarem locals perquè es pugui votar.